He vist els millors cervells de la meva generació destruïts per la bogeria, famèlics, histèrics, despullats, arrossegant-se pels carrers dels negres a trenc d'alba, cercant una rabiosa punxada. Hipsters de cap d'àngel, cremant per l'antiga connexió celestial amb l'estelada dinamo de la maquinària nocturna. Que pobres i esparracats, ullerosos i drogats passaren la nit fumant en la foscor sobrenatural d'apartaments d'aigua freda, flotant sobre els cims de les ciutats contemplant jazz. Que van despullar els seus cervells mirant al cel, i a sota d'ell hi veieren àngels maometans, trontollant sobre sostres il·luminats. Que passaren per les universitats amb radiants ulls impertorbables, al·lucinant Arkansas i tragèdia de la llum de Brecht entre els mestres de la guerra. Que foren expulsats de les acadèmies per bojos i per publicar odes obscenes a les finestres de la Calavera. Que s'arrupiren en roba interior en habitacions sense afaitar, cremant els diners en papereres i escoltant el terror a través de les parets. Que foren empaperats per les seves barbes púbiques, tornant per Laredo amb un cinturó de marihuana cap a Nova York. Que menjaren foc en hotels de pintura o van veure trementina a Paradise Alley. Mort o sotmeteren els seus fills a un purgatori nit rere nit, amb somnis, amb drogues, amb malsons que despertaren, alcohol i falos i balls sense fi, incomparables carrerons de tremolosa boira, i llampecs amb la ment, s'alçant cap als pols de Canadà i Peterson, il·luminant tot l'immòbil món de l'intertemps. Realitats de salons de peyote, despertars de cementiri, de l'arbre verd a l'eixida, borratxeres de vi als terrats, barrils de paradors de passejos drogats, llum de tràfic de neó, parpellejant, vibracions de sol, lluna i arbre en els rogents capvespres d'hivern de Brooklyn, desvariament de cendrer i bondadosa llum, reina de la ment. Que s'encadenaren als subterranis per fer l'inacabable viatge de Battery al Sant Bronx, amb benzedrina, fins que el soroll de rodes i nens els va fer caure tremolant amb la boca desmanegada i colpejats erms de cervell completament drenats de brillantor a la llum fúnebre del zoològic. Que s'enfonsaren tota la nit en la llum submarina de Bigford, sortien flotant i s'asseien al llarg de les tardes de cervesa esbravada en el desolat Fugazzis, escoltant el xerricar de l'apocalipsi en el jukebox d'hidrogen. Que parlaren sense parar, durant 70 hores, des del parc al departament, al bar Bellevue, al museu, al pont de Brooklyn, un batalló perdut de conversadors platònics, saltant des de les baranes de les sortides d'incendis, des de les finestres de l'Empire State, des de la lluna, xerrant, cridant, vomitant, xiu-xiuejant fets i memòries i anècdotes i excitacions del globus ocular i xocs d'hospitals i presons i guerres. Intel·lectes sencers expulsats en record de tot de 7 dies i 100 nits amb ulls brillants, carn per la sinagoga llançada a la vorera.